Si parlem de, també de, doncs de poder, de control, de les mans, aquestes tres obres d'aquí, de fet, tenen a veure amb les mans i amb la lectoescriptura i amb l'evolució de l'escriptura al llarg del temps. Perquè tenir accés a l'escriptura, saber llegir i saber escriure, també és una manera de regular no? qui té el control, qui pot tenir una autoritat i també qui pot escriure uns relats, no? Qui pot escriure la història. Durant molt temps doncs, hi ha certs grups, sobretot les dones, que han tingut menys accés a la lectoescriptura, no? I això ha fet que molts dels relats, moltes de les històries, les escriguin sempre homes o sobretot persones com més vinculades al poder. Per tant, hi ha aquesta relació també entre el domini, el control, el poder, les mans, la lectoescriptura. En aquest cas trobem dues taules de Damià Campeny que es formen part d'un conjunt molt més gran que ens presenten la fama escrivint la història de Crist. I en concret aquí trobem la fama que escriu i en un pla més elevat, no? Marcant aquesta diferència una mica entre el pla de l'escriptura, el pla del relat, el pla de la història i el pla de la vivència, hi ha dues escenes de la vida de Crist, la Sagrada Família i l'entrada de Crist al temple. Trobo interessant la figura de la fama en la mitologia, perquè és una figura de la qual es diu que no distingeix entre la veritat i la mentida, que té molts ulls i moltes orelles, i que sovint porta dues trompetes, justament perquè no sap diferenciar el que és veritat i el que és mentida. No? I això també ens parla d'aquesta diferència entre el que es diu, entre el que s'explica, entre la història i entre els fets. Sempre, molt sovint, se la representa com una figura alada, i en aquest cas l'artista no ho fa, però sí que hi ha uns ocells. No? També em feia gràcia, pensant en la història de l'escriptura, no? com aquests fulls, o aquí, aquí no, potser no es veu tant, però en altres moments de la sèrie no sempre s'escriu, sinó que també s'utilitza una mena de suports que no són papers, sinó que són com una mena de taules, i això també ens porta indirectament a la imatge, per exemple, de la tablet d'ara. No? Aquí també és molt evident aquest treball de muntades, no? Entre el signe, la diferència entre el signe cal·ligràfic, que sempre és personal, no? La lletra d'algú té una intensitat, té una personalitat que ens remet a aquella persona. No? En canvi, les lletres del teclat, els signes del teclat són homogenis, són els mateixos per tots. No? I ara potser estem en un paradigma d'abandonament del paper, de l'escriptura, de la cal·ligrafia i d'un ús molt més persistent del teclat i dels dispositius mòbils. Aquest és un alabastre de l'escola de Nottingham que representa la mare de la Verge Maria mostrant-li un llibre, ensenyant-la. No? Per tant, ens parla d'aquesta transmissió a través del llinatge matern, també ens presenta la figura de les nenes com un subjecte que és capaç per l'aprenentatge i que està delerós d'aprendre. I m'interessa d'aquesta imatge que és un element iconogràfic que ens sembla estrany, que no tenim molt present, no? El de, sobretot, figures religioses o nenes o dones amb llibres, però que sembla ser que a l'edat mitjana tenia molt més pes del que ara podem imaginar, no? I que va ser potser més en l'edat moderna quan aquesta imatge, aquest model de transmissió de coneixement a través del llegat femení, es va potser menys tenir més en favor d'un model d'aprenentatge que beneficiava sobretot el nen, no? I l'home.